Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Per tant, l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordana, ha donat a conèixer que l'Hospital de la Santa Creu de Jesús ha tancat l'exercici del 2023 amb un dèficit estructural d'1,6 milions d'euros. Jordana ha atribuït aquesta delicada situació financera a la pèssima gestió dels anteriors governs liderats per Meritxell Roger, a qui ha acusat de no haver actuat per resoldre aquesta greu problemàtica. Evidentment, esta situació financera d'este centre sanitari que ens hem trobat és fruit no de la casualitat, sinó de la pèssima gestió que s'ha fet durant estos últims anys de l'anterior alcaldessa, la senyora Roger, i de l'anterior govern municipal, que en cap moment van tindre el manteniment de l'hospital ni tampoc dels seus treballadors i treballadores com una de les prioritats de la ciutat, a millorar també des del punt de vista, en aquest cas, d'eficiència i econòmic, i per tant, si hem arribat aquí és precisament perquè no s'ha actuat al respecte. Jordana ha volgut deixar clar que els treballadors no han de patir pels seus llocs de treball. En aquest sentit, l'alcalde de Tortosa ha explicat que l'Ajuntament treballa amb els departaments de Salut i Drets Socials de la Generalitat per aplicar mesures que garanteixin la viabilitat del centre sanitari. Els treballadors i les treballadores no han de patir pels seus llocs de faena i, per tant, en aquest sentit, totes les mesures que s'aniran treballant van en la línia de garantir tots aquests llocs de treball i també de garantir la qualitat sanitària. L'alcalde de Tortosa ha comparegut acompanyat de les regidores Maria Ixà i Sònia Rupérez, però també de la gerent de l'Hospital de la Santa Creu, Matilde Villarroya. El mateix alcalde va explicar la situació deficitària del centre sanitari al comitè d'empresa, aquest dimecres a la tarda. Jordana ha deixat clar que si es detecten irregularitats, s'arribarà a les últimes conseqüències. En aquest sentit, ha apuntat que algunes de les contractacions de personal no s'han realitzat amb el conveni que correspondria. El que tenim és que hi ha contractacions laborals que s'han fet, diguéssim, en convenis que no corresponien i, per una altra banda, l'eficiència del dia a dia de la gestió que es pot millorar a nivell del propi hospital. Si en el procés de revisió de quina és la situació a nivell intern de l'hospital s'acaben trobant qualsevol cosa que s'ha pogut fer malament, que arribarem a les últimes conseqüències. Per tant, simplement apunto que això és una de les coses que pot passar. Vull recordar que hi ha alguns processos pendents judicials, en aquest cas d'èpoques passades, vinculades també al mateix centre. La plantilla de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús gira al voltant dels 500 treballadors.